Hola, fades i follets, com estem? Feia molts de dies que no us veia, ui, us veig molt grans. Què, com esteu passant aquests dies? Després de tant de temps sense veure-us, us he preparat una sorpresa, plena de colors. Estic segura que us agradarà molt. I a més, és una sorpresa molt especial, perquè té algú que també té moltes ganes de veure-us i que fa molts de dies que em pregunta per vosaltres. Ta-da! Hello, boys and girls! Nice to see you! How are you today? Oh, I think you have grown a lot! A mi també me sembla que han crescut molt. Yes, of course! Oh, I have missed you a lot! Els has trobat molt a faltar, Yes, of course! Oh, look! En Maus us vol ensenyar una cosa. Look at my very pretty flower, full of colors. Té una flor molt bonica i plena de colors. And it's magical. Look. Oh, it's very special for me. Do you like this flower? Que us agrada aquesta flor? A en Maus li agrada molt, perquè li encanten els colors. Yes, I like colors. And today I want to play with them. En Maus diu que avui té moltes ganes de jugar amb els colors. I have prepared you a game. Could you like to play with me? Que us agradaria jugar amb en Maus? Diu que avui us ha preparat un joc. No t'acostis tant, Maus, no siguis tan trapella. Oi. Ta-da! Sí, que tens ganes de jugar, sí. Yes, I want to play. And I'm ready to show you one surprise for you. Diu en Maus que us ha preparat una altra sorpresa. Look at this. Do you know what's that? Que sabeu què és això? Semblen papers de color blanc. No. These are a very special thing for me, for you, and for all the children. Diu que és una cosa que és molt important per ell, per mi i per vosaltres també. These are flashcards. Do you remember the flashcards? Ui, segur que sí que se'n recorden. Oh, I missed all the games with the flashcards. I missed them a lot. Diu que troba molt a faltar els jocs amb els flashcards. Yes, I want to play with the color flashcards today. Diu que avui vol jugar amb les flashcards de colors. Que t'has pensat algun joc amb els colors, Maus? Yes, of course. To remember the colors, I will show you all the colors one by one, and we will tell them. Us anirà ensenyant les flashcards i anirem dient els colors. We start with this. What's this color? It's blue. Can you repeat? Blue. Oh, Maus, és una bona idea. Jo aniré girant els flashcards i vosaltres dieu quins colors són. Els nens de P3 a la classe, amb la senyoreta Pati i amb la Viviana, n'han treballat alguns. I els nens de P4 i P5 els han treballat tots. No passa res, els de P4 i P5 repassaran i els de P3 n'aprendran molts i molts. Are you ready? So, let's start. Si esteu preparats, comencem. Blue. Red. Green. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. Gray. Black. White. Again, please, again. Ho vols fer un altre cop, Maus? Yes, again. Vinga, va, ho fem un altre cop. Blue. Red. Green. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. Gray.
black and white. Now I have an idea. Ah, sí? Quina idea tens, Maus? Now I will show you the flashcards, but I will do silence and you have to tell the colors without my help. Diu en Maus que ara us ensenyarà un altre cop les flashcards i vosaltres haureu de dir tots sols els noms d'aquests colors. Are you ready to start? Yes? So let's start. Well done! I want to play a little bit more. Vols jugar una mica més? Yes. I have another idea. Tens una altra idea? Yes. Now I will show you one color and you have to stop the video and search for a thing with this color in the room where you are. Ah, és una idea molt divertida. Diu en Maus que us anirà ensenyant els colors. Vosaltres haureu d'aturar el vídeo i buscar per l'habitació on estigueu una cosa que sigui d'aquest color. Si atureu el vídeo tindreu temps per trobar els objectes amb calma i quan els hagueu trobat, torneu a fer play i seguiu jugant. Què us sembla? Are you ready? Yes. Okay, so let's start. Can you find something blue? Now we continue. Can you find something red? Now it's time to find something green. Now you have to find something yellow. Can you find something orange? Now it's time to search for something pink. Now try to find something purple. Can you find something brown? Let's search for something gray. Now search for something black. Oh, this is the last one. Can you find something white? Oh, Ali, I think this game was very funny. If you want to repeat it, you can watch the video again. Diu en Maus que si voleu tornar a jugar, podeu tornar a posar el vídeo i jugar perquè és un joc molt divertit. And you can remember all of the colors again when you want. Diu en Maus que també podeu tornar a veure el vídeo per repassar els colors sempre que vulgueu. I had a lot of fun today. Would you like to play with me and Ari another day? Diu en Maus que s'ho ha passat d'allò més bé jugant avui, que voldreu que fem un altre joc un altre dia? Oh, now I'm thinking I will prepare another activity for another day and we will play together. Diu en Maus que ja està pensant que prepararà més jocs per jugar amb vosaltres.
Cada setmana us posarem un joc per jugar. Així repassarem coses, aprendrem molt i sobretot ens ho passarem molt bé. I ens veurem perquè ens trobem molt a faltar, oi que sí, Maus? Yes, of course. Now I want a kiss. Mwah. I say you goodbye and see you the next week. Diu en Maus que us diu adeu i fins la propera setmana. Goodbye. Be happy and work a little bit. Diu que estigueu molt feliços i que treballeu també una miqueta. Bye bye. Sweet kisses for you. Mwah. Mwah. Mwah.